com esteu? Soc la mestra i anem a aprendre valencià. Avui toca les excepcions dels diftongs. Anem a aprendre que no sempre que la segona vocal és la I i la U fan un diftong. Per què? Simplement perquè les pronunciem en síl·labes diferents. Mireu, a vegades tenim paraules en què la segona vocal és la I i la U, però a l'hora de pronunciar-les, les pronunciem en síl·labes diferents. Per tant, aquest diftong es trenca. Anem a veure com podem saber amb l'escriptura si se pronuncia junt o separat. Anem a la paraula veí. Fixeu-vos com se pronuncia. Veí. No diem vei. Si estigueren juntes les vocals, si fora un diftong, pronunciaríem vei, però diem veí. Per tant, encara que la segona vocal siga la I i seria un diftong, es trenca. El primer cas, com podem averiguar, com podem saber que el diftong es trenca? Hem de ficar un accent. Si la paraula es pot accentuar, segons les normes que ja vam donar en un vídeo, si la paraula es pot accentuar, l'accentuarem. Anem a veure si BI la podem accentuar. És una paraula aguda, BI, la síl·laba tònica està així, com que acaba en vocal, la podem accentuar. Per tant, ja queda que BI és un diftong que es trenca. Si anem a la paraula femenina, veïna, així ens fixem que és una paraula plana que acaba en vocal, per tant, no la podem accentuar. Com podem fer per expressar que es trenca el diftong? Ficarem una dièresi. Recordeu que la dièresi són els dos puntets. B, I, na. Per tant, el segon cas és que si no es pot accentuar la paraula, perquè les normes d'accentuació no el permetissen, escriurem una dièresi d'acord? Bé, aquestes són les normes per a escriure com trencar el diftong. Ara escriuré a la pissarra una llista de paraules en les que el diftong es trenca i ficarem dièresi. Bé, així estan les paraules. Anem a llegir-les, veurem que totes porten dièresi perquè no es poden accentuar per les normes i que es pronuncien en síl·labes diferents. Peux, peux, raïm, diürn, Raúl, oïda, creïlla, cafeïna, proteïna, lluïssa. Totes aquestes paraules se les trenca el diftong i hem de ficar una dièresi perquè per la norma d'accentuació no les podem accentuar. Bé, espero que us hagi ajudat. Moltes gràcies.